Hola, bona tarda. Avui us voldria recomanar aquesta obra tan famosa que és Els pilars de la terra del Ken Follett. I us preguntareu, toca recomanar aquesta obra quan és una obra llegida mundialment, traduïda a tots els idiomes i que tothom n'ha sentit a parlar? Bé, jo penso que sí. Jo l'acabo de llegir ara i com que m'ha agradat molt, doncs per això us la vull recomanar. Aquests pilars de la terra del Ken Follett es va publicar l'any 1989, és a dir, que ja té més de 20 anys l'obra. En aquesta edició d'Edicions 62 té més de 1.200 pàgines. A la gent potser li pot fer una mica de por de començar-la a agafar perquè realment és bastant llarga, però jo us puc dir que s'acaba molt ràpid i te venen molt ganes de llegir-la. L'obra comença i acaba amb una execució a la forca. Aquestes execucions estan separades per 50 anys i entre aquestes dates es desencadena tota la trama de l'obra. L'obra ens recrea la construcció d'una catedral al priorat de Kingsbridge. El que passa és que això és només l'excusa, diguem-ne, per establir tot un entramat de relacions entre tots els personatges. És una obra molt coral, hi ha molts personatges i s'estableixen moltes relacions entre ells. I llavors tenim de tot, des d'assassinats, violacions, incestos, tot el que us pugueu imaginar i que pugui passar amb una gran novel·la, doncs aquí ho tenim tot. Si la llegim, coneixerem tota una gran galeria de personatges que ens quedaran gravats al cor, de veritat. El protagonista és el Tom, que és el mestre constructor. Dir protagonista, ja us he dit que és una obra coral, és una mica arriscat, perquè el Tom, us ho avanço una miqueta, mor cap a la meitat de l'obra i hi ha altres personatges que prenen el protagonisme alhora. Us diré que també m'ha agradat molt perquè les dones tenen uns personatges molt potents. Hi ha la Ellen, que és la dona del constructor, que és un personatge molt trencador, que apareix al principi de l'obra i el seu fill és el que també continua l'obra del mestre constructor de Tom, i hi ha el personatge també d'Aliena, que és una noia jove, molt independent, que manté el seu germà per fer-se cavaller, i trobo que aquests personatges de dona m'han agradat força i que us poden també agradar molt. I per acabar, també us voldria dir que el personatge més odiós de tota l'obra, que realment és molt odiós, és el William Hamley. Té diferents grups al Facebook d'odi envers aquest personatge. Jo ja m'he fet fan. Amb aquesta obra, el Ken Follett es va apartar una mica de la seva producció habitual, és a dir, les novel·les d'espionatge, que és pràcticament la seva producció que feia habitualment. Amb això va aconseguir perdurar les llistes de llibres des de la seva publicació, l'any 1989, com dèiem. Anys després ha publicat Un món sense fi, que seria la continuació d'aquesta novel·la, i que, tot i seguir les mateixes pautes que aquest llibre amb els descendents de la novel·la original, no ha tingut el mateix ressò que Els pilars de la terra. Cercant informació crítica sobre l'obra, m'he trobat moltes informacions bastant destructives, que posen una miqueta en dubte la documentació de l'autor respecte als temes, sobretot respecte als temes de la construcció de la catedral. Bé, jo això no ho sé perquè no n'entenc d'arquitectura, però trobo que no importa gaire. O sigui, la novel·la es pot llegir bàsicament com una novel·la de les de sempre i crec que provoca un efecte molt catàrtic perquè realment quan l'estàs llegint t'oblides dels teus problemes i això és una cosa ja força important i que crec que no cal anar més enllà d'aquest tema. Si tu mires des d'una altra òptica, potser sí que podríem trobar-hi defectes.